Primera residència és el projecte educatiu que el canal ha inaugurat aquest any, que consisteix en que infants de primària i també joves de secundària puguin viure l'experiència de fer una residència artística al canal, una primera residència, i viure el que viuen els joves artistes quan arriben, doncs conèixer l'espai, instal·lar-se i començar a treballar. Cada any el canal convidarà a una companyia o artista que hagi estat resident al canal a que adapti una proposta que inclogui, d'una banda, una visita pels diferents espais del canal i, d'altra banda, un procés de creació als estudiants. Soc la Sònia Gardés, soc una artista visual i escènica. Treballo i m'especialitzo en el sector del teatre de titelles visual i d'objectes i específicament el que més m'interessa és el titella sobre taula com a recurs dramatúrgic per aplicar a dramatúrgies contemporànies per a públic adult. La proposta d'aquesta primera edició de Primera Residència ha estat tant omplir de significat dramatúrgic un objecte, com animar un objecte perquè sembli que tingui vida, i la forma ja més literal d'animació, que seria amb titella. La Irina és una treballadora de la fàbrica del Comacross i ella ha aparegut aquí una mica en un salt del temps i s'està ubicant. De la mateixa manera que els infants i adolescents venen aquí a entendre què és una residència, és com que la Irina està també intentant entendre com s'ha ressignificat aquest edifici. Tenim la sort que en realitat el canal ja és un espai que molts infants venen i coneixien, però volíem fer un material didàctic que introduís alguns dels conceptes però que fos en una manera que donés moltes ganes de venir, molta curiositat, que tingués un punt d'intriga, que és una manera de que vinguin amb moltes ganes de veure en directe què està passant aquí al canal i què està fent la Irina aquí. Moltes vegades els infants o els joves venen aquí al canal però no tenen l'experiència de conèixer els aspectes més bàsics, l'ABC, de com funciona un teatre per dins. Llavors, en aquest cas no venen com a espectadors i espectadores, sinó que venen a conèixer les entranyes del que aquí es cou. Coneixen els camerinos, la cabina de tècnics, poden tocar la il·luminació, espais, elements que normalment no tenen l'oportunitat de conèixer i que d'aquesta manera no només adquireixen aquestes competències culturals com molt específiques de les arts escèniques, sinó que també se'ls desperta la curiositat per les arts escèniques i no només com a intèrprets, sinó també com a tècnics, maquilladors, caracteritzadors, titellaires i altres professions. Estem molt contents perquè en aquesta primera edició han participat pràcticament el 100% dels centres educatius de Salt i han passat per aquí més de 700 infants i joves. Més enllà de les xifres, el més important és tot el que s'ha generat i com els ha canviat la perspectiva de què és la creació escènica.